Però les discrepàncies emergeixen de forma virulenta en segons quines situacions, sobretot a València ciutat. Ja passaràs per ací, fill de puta. Ja passaràs per ací, ja. Per favor, ja. Ei, que no passa res. Nosaltres aneu cap allà i nosaltres cap allà. El País Valencià és com el Líban o com Bòsnia, però sense metralletes. Però és una barreja de formiguers nacionals diferents, on hi ha espanyols, n'hi ha catalans, hi ha valencians estrictes o que es consideren valencians estrictes, n'hi ha moros, n'hi ha murcians, és a dir, n'hi ha tot un pot que en ebullició i que pot donar com a resultant qualsevol cosa. A la seva fila apareixen altres de repetits. Josep Guia representa el catalanisme més extrem dins del nacionalisme valencià. Per ell, ser valencià és una manera de ser català. El fet de dir països catalans, i pot ser més encara a Catalunya, al conjunt del territori que va del Pirineu fins al Segura, pot resultar una mica xocant i fins i tot hi ha gent que diu que això provoca reaccions contràries, etc. Això és ben cert, però per aquesta regla de 3, portant endavant l'analogia, també és ben cert que dir-li català a la llengua també provocaria aquestes reaccions contràries. Aquestes postures li han valgut els odis dels blaveros, però també les crítiques dels nacionalistes valencians, que sense renunciar a les relacions amb Catalunya parlen de dos territoris completament diferents. Per a donar una altra... La resposta social, la resposta cívica, la resposta fins i tot d'adhesió ideològica a un projecte de catalanisme polític radical és mínima. I per tant jo veig que aquest tipus de projecte no té una perspectiva real. La Comunitat Valenciana és el lloc de l'Estat on hi ha més penyes del Barça després de Catalunya. Avui la penya barcelonista d'Ontinyent s'ha reunit per veure un partit Barça-Mallorca. Malgrat que els aspectes esportius no tenen res a veure amb la política, ser del Barça a València pot comportar moltes coses. Ser del Barça és ser catalanista, la meva opinió. I ser del València? Ser del València... És que hi ha molta gent sana en València, molta, però n'hi ha molta que mos amarga l'existència. Mos diuen que són valencianistes, però un poc renegats. I està demostrat la mania que n'hi ha els catalans, perquè qualsevol que ve a treballar aquí, un andalús fica darrere, al cotxe la pegatina, visca Andalusia i no passa res, visca Extremadura i no passa res, no sé, visca Madrid i no passa res, fiques una quatribarrama a fer de Catalunya i el ratllen al cotxe. I això per què creus que passa? Ahí, pues per la ràbia anticatalanista que n'hi ha. Cal un pacte de convivència, però a mi m'agradaria que se recordara qui ha posat les dificultats a la convivència. No crec que hagi sigut el sector que defèn la unitat de la llengua, ni tan sols el sector, vull dir, que afirma rotundament la unitat de Catalunya i del País Valencià. La promoció de l'anticatalanisme ha estat una cosa perfectament metòdica i estudiada. Això no ha eixit espontàniament d'algun fons misteriós anticatalà profund de la societat valenciana. No ha eixit, això no existia. Això era una petita minoria que eren 4 gats insignificants fins que realment se'ls ha insuflat vida, se'ls han donat mitjans, se'ls ha donat suport, se'ls ha donat un mitjà de comunicació, se'ls ha donat una transcendència que fa 25 anys o 30 no tenien en absolut. El mitjà de comunicació a què fa referència Francesc Mira és el diari Les Províncies, el més venut a la zona de València ciutat. Aquest diari sempre ha estat de línia conservadora, però no s'havia mostrat mai anticatalanista fins fa uns anys. Des de la transició, les províncies han anat adoptant un to de defensa d'una valencianitat que passa per l'anticatalanisme. Rafael Xambó és un sociòleg que en la seva tesi doctoral analitza el paper de les províncies com a agitador del sentiment anticatalà. Les províncies és més que un diari, és un instrument clarament polític, és a dir, n'hi ha molts casos. En un poble s'ha posat un monument a la unitat de la llengua, les províncies ha dit malestar en aquell poble per el monument, tal i que qual. Ningú ha detectat cap malestar, però les províncies ha dit això i l'endemà el monument ha estat tombat. Vivim en una situació artificiosa, com vivim així, en la qüestió de la llengua.
no cap esperar una objectivitat absoluta, ni d'uns ni d'altres. Però jo podria dir-li que els altres mitjans de comunicació sí també arriben a l'ascua a su sardina. Tothom sembla coincidir en el canvi de rumb que adopta el diari Les Províncies des de l'arribada de l'actual directora, Maria Consuelo Reina, que es va negar a ser entrevistada per aquest programa. La influència dels seus editorials es té molt en compte en els àmbits polítics. Té un pes formidable. És dir, probablement, jo diria que si aspirara a la presidència autonòmica del govern valencià, aniria molt en cuidado abans de mal disposar-me en Maria Consuelo Reina. Comprèn? Els polítics en general li han atribuït una sobrerepresentació a les províncies que en la mesura que li ho atribueixen la té, i que en la mesura en què la té i l'atribueixen, és a dir, va inflant-se cada vegada més. Jo penso que els polítics no necessàriament haurien de desdejunar-se cada matí únicament llegint les províncies o únicament retenint com a important allò que diu les províncies. Per què li agrada aquest diari?